Et pots refiar d'algú que mai comprova si ho està fent bé? Creieu que és el fet que ella no tasti el que cuina? I què passa quan algú per pujar decideix abaixar els altres? Tot de 10 i em fiques un 5. Una vegada més, el més important passa fora del plat. Avui, Joc de Cartes busca les millors tapes del Vallès. I sí, ho veiem tot. Que tinc supervisió, em va dir. El primer que veu són els errors. Abans els errors que les virtuts. Al principi del programa es planteja un tema. Cal estudiar l'ofici o n'hi ha prou amb l'experiència i la il·lusió? Teniu formació vosaltres? No, jo no tinc cap tipus de formació. I vosaltres? Formació en restaurants, jo vinc de l'alta cuina també, de 2 i 3 estrells Michelin. La veritat és que per molta passió que hi posis, si no hi ha unes bases sòlides, et costarà avançar. Un restaurant que cuina, però no prova el que fa. No menjo cap. I això no t'afecta a l'hora de cuinar? No, m'ho fa provar a mi tot. Sí. Els postres tampoc els proves? Què haig de provar? Avui entenem més coses, perquè és impossible que un restaurant funcioni si la persona que està a primera línia dels fogons no prova el que està fent. És com voler ensenyar a nedar sense posar-te mai a l'aigua. Per mi és impensable tu estiguis dirigint l'avió i vagis amb els ulls tancats. No pots dir que ho fas molt bé si no ho comproves, perquè sense tastar no hi ha marge de millora. Sense revisar el que fem, no hi ha evolució. També hem vist a 2 restauradors amb molta actitud. Benvinguts a la taverna, 1984, nois. Esteu a casa vostra? No creaven grans expectatives, ni es justificaven. Només es centraven en fer-ho bé i en confiar en ells mateixos. Això es nota. Anem a jugar, no? Anem a jugar, Clar. sí, a veure què tal. Volem competència, també. Sí. No ens ho poseu fàcil. Després hi havia el que pensava que baixant els altres pujaria ell. El fet de tenir un local tan maco i tan ben posat i tan nou, siguin molt sincers, els haurien de posar un 10. Sí. Però els haurien de posar un 5 perquè és que si no ens estem tirant pedres a la nostra teulada. I aquest és l'error. Pensar que competir vol dir empènyer cap avall, quan en realitat guanya qui puja per ell mateix, no qui fa caure. A Joc de Cartes, nosaltres, com a públic, ho veiem tot. Ultravisió activada. I és per això que faig aquest anàlisi pedagògic, on observem les mirades, el tracte, l'actitud. Ets vegana de veritat? Tu ets el paladar del bistró. Estem segurs que és la persona adequada? És que no tenen fonaments de cuina. Si és que a casa seva ella no tasta les coses. Jugant a la carta negra. Un 6 amb 3. Puah. Chicos, a fer de pupita. No hem tingut temps de crear vincle. Se'ls hi nota professionals. Jo en una competició jugo per guanyar. No només nosaltres hem vingut a jugar. Com una mica empalagós. Millor en Palagós que no hi siguis. Ens hem arrepentit al moment. Però ara bé, això és... Sí. Bueno, vosaltres heu fet el mateix. I és que valorem molt més que un plat. I tu, com a espectador, que també ho veus tot, entra al joc! Quina puntuació final posaries? Et llegeixo!